Les negociacions no han estat senzilles, però el pavelló olímpic de Reus tornarà a ser l'epicentre del Reus Costa Daurada Open. Serà el cinquè torneig de la temporada del World Padel Tour i el primer que es farà a Europa, del 27 de març al 2 d'abril. El gran al·licient del torneig serà el de veure la reusenca Ariana Sánchez lluitant pel títol, un títol que l'any passat es va escapar en la final. L'Ajuntament i la Diputació aporten 100.000 euros per acollir el certamen i, precisament, des del consistori es mostren satisfets fets de la renovació amb World Padel Tour. Pues estem molt contents. L'any passat vam treure una valoració molt positiva, tant a nivell esportiu com a nivell econòmic i social a la ciutat. Nosaltres, juntament amb World Padel Tour, vam intentar donar, no?, un gran espectacle a la ciutat. La gent ho va viure, ho va vibrar, la gent s'ho va passar molt bé i aquest any hem tornat a treballar per poder tornar a tindre un World Padel Tour a la ciutat. Ha estat difícil, però ho hem aconseguit i esperem que aquest any, si la gent l'any passat s'ho va passar molt bé, espero que aquest any encara s'ho passin millor. La pista central tornarà a estar al pavelló olímpic de Reus i la segona pista al polilleuger del Joan Rebull. Encara es desconeix si la carpa que es va muntar al costat del pavelló olímpic s'ha de tornar a muntar o no. Des de l'organització esperen repetir els èxits de l'any passat, que traduïts en xifres han suposat un impacte econòmic de més d'1,5 milions d'euros a la ciutat i de més de 5 milions de visualitzacions del torneig a través de la televisió. No me cabe ninguna duda que vamos a repetir el éxito. Nosotros estuvimos aquí el año pasado desde el miércoles y no ocurre en todas las ciudades a las que vamos. Aquí estaba todo a tope, lleno de gente, con un ambientazo, de tanto la parte comercial como la parte de aquí de aforo de asistencia dentro del pabellón, y espero que este año se repita. La prèvia del World Padel Tour serà el Reus Pro Padel, una iniciativa que va arrencar l'any passat i que enguany es repetirà.